i quan intentava moure les mans, escoltava aquella cançó dins d'ell. Xuxuà, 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 uà, uà, si te veig la taronja de ballar t'oblidarà. Xuxuà, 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 uà, uà, i si no et tornarà a veure molt d'esforç te costarà. Què és aquesta cançó? Com es ballava? I va intentar moure els peus, i moure les cames, i moure el cul, i no podia. Ai, com es ballava? A veure. Vaig intentar moure els peus, però cada volta aquella cançó dins del seu cap. Xuxuà, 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 uà, uà, si te penses la taronja de ballar t'oblidaràs. Xuxuà, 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 uà, uà, i si vols tornar a aprendre, molt d'esforç te costarà. No sabia què li passava, però no sabia ballar. Sabeu què anava a fer? Fer cas a la cançó. Al dia següent, quasi sense poder, va anar a visitar al seu amic, que era una persona major però que tenia molta saviesa, i li va contar la seva història. I el seu amic li va dir: això deu ser un encanteri de la bruixa Pilar. Jo crec que el que hauràs de fer és, si vas a aprendre a ballar, agafar un ritme i en aquest ritme començar a manejar les parts. Vale, deixem un ritme. Ai, l'abuelo està molt major ja, a ballar. Un ritme. En aquest ritme jo crec que podràs aprendre. I aquella que té? Manejar qualsevol part del cos. Quina part del podia moure? Ja jo podia manejar qualsevol part del cos. Quina vol que teneixen? La cama que la tinc d'alta? Home, que jo tinc una part. Qualsevol part del cos. El dit podria manejar-lo. Un copet podria A manejar-lo. veure, com és el dit? Com? Amb el dit, amb el dit, amb el dit, amb el dit. Ya sé moure el dit al ritme de la música, però ara podria moure una altra cosa. Ai, les mans, no? Qui em podria ensenyar a moure les mans al ritme de la música? Qui podria? A veure, qui podria? Un mag. No, me podria ensenyar a veure qui podria? Un malabarista! No, malabarista no, el millor. Mireu. Podries ensenyar a moure les mans al ritme de la música? Què? Què diu? Ensenyar-te les mans? Sí, per favor. És superfàcil. A veure, Amb les mans, amb les mans, amb les mans. amb les mans. A veure, xum, un poquet.